Hola, avui us explicaré com fer hipòtesis en català. Per expressar la probabilitat o el dubte, generalment tenim diverses maneres de fer-ho. D'una banda, molt comuna és utilitzar el verb deure més infinitiu. Aquest verb deure s'utilitza en present i en passat, per fer hipòtesis de futur, present i passat. Per exemple, l'exemple que hi ha aquí, deu ser la data de naixement. No ho afirmem, no ho sabem del tot, sinó que fem una suposició. També, per exemple, doncs, deu arribar a les 10. Si jo no sé quan arriba, doncs faig una suposició, també. O devia arribar a les 10. Una altra manera de fer-ho és utilitzant el potser. El potser i el probablement l'utilitzem en indicatiu. I d'alguna manera és en el mateix sentit que el deure. És a dir, estem fent referència a una suposició. I és molt important això, que tingueu clar que el potser va més indicatiu. I el probablement també. Una manera equivalent, que vol dir exactament el mateix, però és una construcció amb una forma verbal diferent. És utilitzant el pot ser que. Pot ser que més subjuntiu, veieu? Pot ser que sigui. Ho distingireu per una qüestió, és a dir, el potser, com que és una única paraula, la O, en català central, la passem a U. En canvi, el pot ser, aquesta O és una O oberta i diríem que són dos verbs. Per tant, si us fixeu en la pronúncia, també veureu una divergència. I una altra manera també de fer probabilitat és probable més subjuntiu. És probable que tingui. D'acord? I aquestes són les maneres que utilitzem per parlar de probabilitat, per fer suposicions. I són molt comunes, per tant, més val que les sapigueu fer servir. Bé, doncs ja està. Fins a la propera.